aquest principi i seguint els passos dels primers components als anys 50, naix el grup de danses Portitxol en 1989, amb la intenció de descobrir el patrimoni cultural i popular del nostre poble i d'altres de la rodalia, transmès de generació en generació de forma oral, construint així la memòria col·lectiva, sent aquest un dels principals objectius que ens fa seguir endavant. Intentem arrelar aquest patrimoni en el cor de tots els ciutadans, fent descobrir el goig de les cançons, els moviments dels balls, les notes dels nostres instruments, la bellesa de la nostra indumentària. Al compartir-ho, ens retrobem amb els nostres orígens, amb els nostres majors. Aquests representen per a nosaltres un valor social intangible. No són un benefici quantificable. Els majors continuen sent protagonistes a la part amb la resta de generacions, posant en valor el talent de cadascun en cada etapa vital. La tradició ens regala les coses del passat que els habitants del present hem de rebre com una herència. I així consolidem la identitat d'un grup d'individus. Ens enorgulleix ser salvaguardes d'aquest tresor, ser l'expressió de part de la cultura del nostre poble. El nostre grup està format per un grup humà, en l'actualitat al voltant d'un centenar, on tothom és ben acollit, des de xiquets, 6 anys el més menut, fins al més major, 91 anys. Sense cap exigència, simplement es demana estima per les costums i tradicions valencianes i plaer per ballar, cantar, musicar, com ho feien els nostres besavis i besàvies, reconeguent que conservar-ho i gaudir-ho és part de la nostra idiosincràsia com a grup. Hem anat evolucionant, adaptant-nos a les circumstàncies, creixent com a grup, escola, tallers, cursos, xerrades, aplecs, intercanvis, mostres d'indumentària, exposicions, actuacions. I ara era el moment. Era el moment d'emprendre aquest repte musical, el nostre disc. Cançons de la Marina. Estava jo, Francisco.
mucha suerte ha tenido, que si muere va al infierno, bastante tierra ha corrido. ¡Ay, la figuereta! ¡Mi chivora! Ya hablabais son mallorquins, ya el calaus en la bada, ya venía ya els padrins, porten trabuc i pistola, epa! Siu!
Es diria que Xàbia és una gran coca a la qual un gegant, el nostre gegant Mongó, va mossegar les vores. Una gran coca de roca plena de mossos grans com a badies, de mossos menuts com a cales i calons, i de molles arrencades. Molles i molletes com a illes i illots, l'Ambolo, el Portitxol, el Bergantí, Sant Pere, els Pallers, la Mona i l'Escull. Entremig dels mossos, pessics, talls, escletxes i forats que correspondrien als racons, les balmes i les coves. Tot un compendi de buits i vans. El llop marí, els òrgans, les estaques, el tabac, els pòrxens, els mosquits, el xiulador, els arcs, el macho, els coloms i la tallada. El Portitxol, una badia que n'és la màxima recreació de formes, textures, alçades, colors i materials, ocupa el melic de l'univers. L'acompanyen les cales de la Granadella, la Barraca, el Sariero, el Pobret, la Sardinera, el Francès, la Blanca, la Fontana, la Grava, el Tangó i les Caves.
que abraça la mar, des dels penya-segats del Cap Prim fins al Cap Negre. Ben comunicada per la mar, més difícil d'arribar per terra. Pels barrancs s'arriba a les cales que han conformat la Sardinera, els Pallers i la Barraca. El seu nom ja ho aclareix tot. Port, Port Menut, Portitxol. Badia protegida dels temporals pels caps i per l'illa, que permetia i permet fondejar els llaüts menuts i els vaixells grans. A les darreries del segle XVIII comença a formar-se un caseriu dispers de casetes humils, on es vivia tot l'any. Es dedicaven al treball dels campussos i a la pesca. La partida va arribar a tindre tanta població que es va construir una menuda escola per a totes les xiquetes i els xiquets. El pas dels anys ha variat notablement l'ambient clàssic del Portitxol. Malgrat que s'han construït cases alienants, encara es conserven molts habitatges tradicionals que donen un alet revitalitzador.
El tarongeret que van plantar al pati després del primer part, en nàixer la filla major, ha florit, i l'olor de tarongina envaeix la llar amb un perfum dolç, somniador, que convida a fer una llarga migdiada de primavera. El nadó rebeca el cabell sobre el seu pit i abandona satisfet el mugró. Apenes la llengua li llepa la pell. Ella reposa el cap al respatller del balancí, deixa de gronxar-se i mormola cantussejant el final de l'estrofa. I farà una dormideta que dure d'avui a demà. El silenci vol entre els arcs de tosca que separen les navades de la casa. El vidre multicolor de la porta del desllunat filtra raigs de llum violada. Al terrat, un ventijol subtil mou els llençols estesos, blancs, blanquíssims, com a símbol de la bona mestressa de casa que és. Com sa mare, com l'àvia, com la besàvia. Li vencen els ulls i acompanya el fillet en la dormida. Està tan cansada.
Allà per 1991, l'amic Joan Bou em va fer anar a casa de Teresa Benavent. Ella i Josep Sapena recordaven com es ballava el ball de les pastoretes de Xàbia. Les pastoretes tornaren a ballar el dia de Sant Sebastià de 1997. Aquell dia vaig entendre que havia de reemprendre una tasca laboriosa que implicava moltes hores de dedicació i treball amb els escolars. Per a dur endavant aquesta tasca era necessari que les danses entraren a l'escola i per la porta gran. Aquesta porta la varen obrir Empar Bolufer i Pep Bas, mestres del Col·legi Graú, que amb el seu entusiasme varen motivar les primeres danses del Corpus. També han format part del seguici els nanos, el ball de vetes, les gitanetes, els turcs i turques, la dansa del palotès, la magrana, els negrets, el ball de bastons, els pastorets, els llauradors, els cavallets, les poloneses i la dansa de la moma, que es va incorporar en 2008. Després de 25 anys d'ensenyar les danses rituals, sent que la festa està consolidada, que l'objectiu està complit. Les xiquetes i els xiquets de Xàbia coneixen i estimen aquesta tradició. Balleu, balleu, pastoretes, balleu el ball de les vetes. Dàlia era qui tenia cura dels nens durant els estius i moltes vegades se l'escoltava contar contes als seus nets i a tots els xiquets dels voltants. En sabia molts, el conte de la Villa Gentilla, el de l'Alfabegueta o el de les 7 cabretes. I sense saber ni com sí ni com no, captava l'atenció d'aquells xiquets que sense cap recurs visual acabaven imaginant-se dins de la història. Aquells contes
sempre anaven acompanyats d'alguna cançoneta, alguna rima que les repetia tantes vegades que l'acabaven aprenent. El vol de les campanes anuncien l'arribada de les festes grans del poble. La plaça engalanada amb bombetes i paperets de colors. L'ambient adient per rebre a balladores i balladors locals i de diferents indrets que s'acobren per marcar-se unes passades i ballar les danses de carrer. El públic inquiet victoreja assegut en una cadira de boga front la façana de la seva casa. El més agossarat s'aventura amb el ritme i s'anima a ballar el ball del poble, la dansada de la Marina. Aquí está.
nosaltres vos fem còmplices, vos engresquem a que gaudiu, però si sou d'aquelles persones que quan escolteu una dolçaina i les cordes d'un llaüt vibrar, o quan veieu a una parella de balladors moure's amb el so d'un bolero, o escolteu el repicar de les postisses i sentiu que vos batega el cor d'una forma especial, sou candidats clars a formar part d'aquesta família que ens torna boja amb la tradició i el folklore. Dedicat a totes les persones que han conservat en la seva memòria aquests balls i cançons, en especial a totes i a tots els que han format part des dels seus inicis d'aquesta gran família.